El passat dissabte 13 d'octubre va tenir lloc una manifestació a Barcelona convocada pels moviments socials sota el lema «No devem, no paguem, de nosaltres depèn». Aquesta mobilització, que tenia la peculiaritat de ser una cacerolada multitudinària, s'emmarcava dins d'una jornada de mobilització global el 13 d'octubre Global Noise, soroll global. Durant 12 hores, cacerolades van passar per diferents ciutats de més de 20 països per manifestar el seu descontent amb el sistema, les desigualtats que aquest provoca i amb el pagament del deute bancari, el qual qualifiquen d'il·legítim i odiós. Així, van poder veure marxes a Londres, París o Nova York. Amb el cas peculiar d'Itàlia, que van decidir aprofitar la mobilització global per protestar en contra de la privatització i pujada de taxes en l'educació, extenent la protesta arreu del territori. A Barcelona, diverses marxes que sortien en columnes des d'assemblees de pobles i barris van confluir a les 6 de la tarda a plaça Catalunya. Unes 7.500 persones van pujar per Passeig de Gràcia fent diverses parades davant la Borsa de Barcelona, la delegació del govern espanyol, la seu de Convergència i Unió i del Deutsche Bank, el qual va acabar ruixant de pintura. La manifestació va finalitzar davant l'oficina de la Unió Europea. Malgrat que va ser seguida per un ampli control policial, no hi va haver cap incident. Moltes més marxes es van dur a terme a la resta de l'estat espanyol, per tal de denunciar que el deute, lluny d'estar al servei de la població que suposadament l'ha contret, ha estat destinat a finançar els interessos dels poders financers i grans empreses privades. Així, es denuncia reiteradament que la major part d'aquest deute és privat, majoritàriament dels bancs, i que ara que deixen de guanyar diners, el que estan fent és socialitzar les pèrdues. Diuen que un deute que no s'ha destinat a impulsar serveis per a la població, sinó a pagar els errors de les persones responsables d'aquesta estafa, és un deute il·legítim i que, per tant, la població no l'ha de pagar. La manifestació de dissabte formava part de la Setmana d'Acció Global contra el Deute, del 8 al 15 d'octubre, durant la qual es van fer diverses xerrades i accions per tal de donar a conèixer la problemàtica del deute al conjunt de la població.